Les persones com vosaltres, com nosaltres, que encara no perdem l'esperança de fer un món millor, de canviar les coses, fer un món més just, més lliure i sobretot, en aquest cas, un món en pau. Avui us presentem un espectacle amb el músic Carles Beltran, l'actriu Lali Barenys i la cantant Namina. Un espectacle que ja es va fer fa uns anys però que malauradament continua vigent per motius obvis. Per cert, el fem una data també molt interessant, el 18 de juliol, que com sabeu va començar una malaurada guerra també, algú la va començar, tan lamentable com totes. Quan parlem de guerra és només un comentari que no puc deixar de fer-lo. És normal que parlem de la guerra d'Ucraïna i que ens arribi, però de guerres al món n'hi ha moltes en aquests moments. N'hi continuen havent moltes i ningú no en parla. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. És de nens, i que jo us escriuré, però podré fer servir les paraules per alguna cosa més que per escriure-les. Per exemple, perquè mai no comenci aquesta ni cap altra guerra. I aquest mateix dia sentirem, segur, com les arrels d'aquests immensos arbres segrestats comencen a rebentar, joioses, la pell de l'asfalt. Si luego vuelvo cargada con muchas flores, mucho color, Quan van venir a buscar el pallasso no vaig protestar perquè jo no era pallasso. Quan van venir a buscar el raper no vaig protestar perquè jo no era raper. Quan em van venir a buscar a mi no hi havia ningú més que pogués protestar. Què pot ser aquest so tan plaent? Al Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala. L'ermita dalt del Pujol. I a la platja un tenderol que bategui com una ala. Jo penso que el que ens fa falta és més pa i menys mel. Perquè aquests dies passem molta gana i d'això no parlem mai. El dia que el vaixell vindrà, les paraules que es diran per atabalar el vaixell no les entendrà ningú, no ningú. Les cadenes dels 7 mars aquell vespre es trencaran. El dia que el vaixell vindrà, digueu-vos a partir, digueu no a les guerres, no aneu pas a la guerra, negueu-vos a partir. Si s'ha de perdre sang, perdeu, Senyor, la vostra, feu bé el paper d'exemple, Senyor governador. L'arbre, un arbre i el silenci, un arbre i l'absència dels meus fills, un arbre i la cigarra. Ara no parlo jo, ara parla la dona que es va menjar la carn dels seus fills. Ja no em dic Janet, ja no tinc 32 anys, ja no tinc 4 fills. Soc la dona del Congo. La dona sense nom.
pensa-ho, tu ets responsable de totes les atrocitats, pensa-ho. Jo vull sembrar-te de guitarra, vull cuidar-te en cada flor, jo vull viure en el teu cor. Jo tinc les flors i els infants per germanes i germans.